Veieu aquest arbre petitet? Algú l'ha plantat. Fins que arribi a la mida d'aquest altre arbre que tinc al darrere, tenen que passar dècades, possiblement inclús segles. El que està clar és que el que tu plantes avui no gaudiràs del seu fruit immediatament, ha de passar un temps. Amb els actes de la vida ens passa el mateix. Marcus Harvey va dir una vegada que les nostres accions valuoses d'avui en dia inspiraran els actes d'uns altres en el futur. Tenim que pensar d'aquesta manera. El que fem són com llavors que es planten. I de vegades sembla que ningú ha vist el que hem fet, però t'asseguro que tot té una repercussió en el futur. Si vols inspiració, jo et recomano la Bíblia com una font de valors amb els que practicar les accions de cada dia i inspirar noves generacions. Sempre hi haurà algun benefici. T'asseguro que els teus fills i altres generacions seran inspirats pel que tu facis avui.